Va, marxem al bosc de plaça. Teníem derbi, aquest club de Porto i Ribes Atlètic Vilanova i la Geltrú, Ribes amb l'equipació habitual, el club Atlètic Vilanova i la Geltrú amb aquesta quadribarrada, un conjunt vilanoví que va tenir la primera, els primers compassos de partit, amb aquesta bola a l'espai que remata l'ex del base Vilanova, com és Youssef Salami. A l'altra banda, reacció del club de Porto i Ribes, passada llarga a l'espai i la bona maniobra de Nordi la remata així, per sobre del travesser Rubén Peña. Recordem, un Peña que havia estat protagonista una setmana abans fent un gol de xilena absolutament brutal. No va ser un partit preciosista, per dir-ho d'alguna manera, però sí va ser un derbi competit, Toni? Sí, però els derbis passa això, no? Molta vegada, doncs, n'hi ha molta emoció més que joc, i en aquest cas, vull dir, la emoció estava servida. Ve els dos porters, ve Adri Navarro en l'Atlètic Vilanova i ve també el debutant, Àlex Serrano, a la porteria del club Deportiu Ribes. Més aproximacions del Ribes i aquí un misto. Es maleeix Marc Monasterio després d'una gran acció una altra vegada, amb passada filtradeta a l'esquena de la defensa de l'Atlètic Vilanova, i encara rebobint una miqueta abans havíem vist un gran xut de Jorge Ayala que havia acabat marxant per sobre del travesser. Segurament l'ocasió més clara de la primera meitat és aquesta, xut directe de falta de Pablo Pagán i la pilota pica al travesser. És veritat que frega per dalt i que dona la impressió que Adri Navarro està allà més o menys controlant, però no deixa de ser una clara ocasió pel conjunt ribetà, ja a la zona mitja, gairebé tram final de la primera meitat. I abans del descans, aquesta és de les millors. Navarro que fa una gran aturada al xut d'Àlex Mendoza. La segona jugada ja no val, perquè l'àrbitre interpreta que hi ha una falta prèvia, en el moment en què Mendoza xuta, després interpreta que acaba enduent-se per davant el defensa de l'Atlètic Vilanova, per tant la primera acció sí és bona, però la segona ja no. I aquí què me'n dius? Pau Tenor bada i Youssef Salami se l'endú. Bicicleta a una banda i el xut, gran reacció d'Àlex Serrano. Youssef, que l'any passat ja va deixar molt bones sensacions al Club Nou Futbol Base Vilanova i que aquest any és un dels homes a destacar del conjunt de Francisco Caballero. Abans del descans, la perla, en aquest cas, un intent de xilena espectacular, volent emular el seu company, a Rubén Peña la setmana passada, però al final la bola la bloca bé Adri Navarro. Ens marxem ja a la segona part, que comença així, als dos minuts, gran jugada individual de Ricard Fernández, que les lluita totes, la deixada de cara i el gol de l'Atlètic Vilanova, Mario Carretero, el jugador sorgit del juvenil del club de futbol Vilanova, que avançava l'Atlètic. Sí, avançava en un gran gol, un gol que pot fer mal, no? Perquè comences el partit, en casa és un gol així, i doncs molt bé per a l'Atlètic Vilanova, i el Ribes va tenir que treballar. Clar, sobretot, no? Per un Ribes que havia vist com, encara que l'Atlètic Vilanova li havia generat alguna acció, n'hem vist un parell de Youssef, sí que és veritat que les més clares havien estat clarament pels de Xavi García, no? I en canvi aquí, jo crec que no és prou contundent per aturar Ricard Fernández i després se li complica la vida. Opcions immediatament posteriors al gol de l'Atlètic Vilanova, d'un Ribes que va fer emplear-se a fons el veterà porter Adrián Navarro. Cabezas, primer la rematada de Pablo Pagán, la desvia bé a un costat i la jugada que acaba sense conseqüències. Més ocasions pel Ribes, aquí arriba l'empat, és en aquesta sortida d'Adri, que és bona, acaba pels terres Nordi, però la jugada continua i la paret entre Mendoza i Peña és una delícia. I la finalització, el toc subtil, la picadeta, és un golaç. És molt bona. A Ribes només saben fer golaços, o què? Sí. És molt bona jugada. Com veu la demarcació del seu company, li passa la pilota i, doncs, clar, és que la pica el suficient. Mira que tapa, mira que surt a tapar porteria, però la picadeta és brutal, bon reforç, el d'Àlex Mendoza. Va haver-hi una miqueta de nervis fins i tot en aquesta acció, però al final el gol pujaria al marcador i per tant teníem partit empatat. 1-1, Rubén Peña canviant la bola al segon pal i després d'una miqueta d'incògnita, perquè entre l'un per l'altre ningú se la queda, el xut de Rayo, que acaba marxant desviat a l'esquerra de la porteria d'Adri Navarro, l'esquerra que havia pujat a l'atac i que sempre té aquesta capacitat de sorprendre, aquesta incorporació ofensiva. I què me'n dius d'aquest? Ja t'aviso que ets Jorge Ayala, perquè a tu potser et semblarà Pedri, perquè ningú li pren, perquè està envoltat de quatre futbolistes i perquè al final acaba donant aquesta pilota, que és una delícia, com excel·lent és, jo crec que a l'alçada o fins i tot per sobre, el paradón que fa Adri Navarro. La pilota a la banda i la rematada de Marc Robert la treu perfectament el porter de l'Atlètic Vilanova i la Geltrú. El xut posterior que acabaria fregant el pal. Molt bé, Jorge Ayala. Sí. Ja l'altre dia ens el vas destacar, sí, no? Que com més al mig està, més ho agraeix el seu equip. Però mira l'Atlètic Vilanova. Això acaba en penal, eh?
Ja t'aviso ara. Ho dic perquè no marcarà més gols l'Atlètic Vilanova, però en canvi hi ha un penal que, deixeu-m'ho dir, se l'inventa David, que era Márquez. S'equivoca en l'apreciació. Aquí Pau Tenor està una miqueta massa confiat. La sessió queda curta, fixa't que ni mira, se l'endú Ricard, però toca clarament la pilota, el porter de l'Atlètic del club de Porto Ribas. És que Serrano toca claríssimament la pilota, a més no va amb una planxa exagerada, no, no. S'equivoca, s'equivoca i assenyala un penal que li podia haver costat caríssim, al club de Porto Ribas. Sí, sí, si l'acaba acertant, doncs clar, el que passa és que no l'acerta i al final doncs queda en res, no? Però jo penso que és un penal, però molt, molt rigorós. Sí, senyor, la cara de pomes agres d'Alin Panessi, el jugador que falla al penal. I a partir d'aquí, una vegada havia vist el Ribas que el partit se li podia escapar malgrat tenir aproximacions, doncs el Ribas s'hi tira a totes. Ja ens havia destacat Xavi García, l'actitud i la gana dels seus. Hem vist una gran oportunitat, la bona aturada d'Adri Navarro, una altra aturada del porter vilanoví, que les celebrava totes, perquè evidentment estava el Ribas apretant de valent i no seria fins al final de tot que acabaríem veient un gol més en aquesta recuperació. Si heu vist l'electrònica, estem ja en el temps afegit, bola per Marc Robert i direu, té poc angle, pam, a l'escaire, el primer pal. Impossible per Adri. És que o xutaves allà o era un dia on no li podies fer gol a un Adri Navarro que estava especialment inspirat. El Ribas que ho celebra, temps afegit, Club Deportiu Ribas 2, Atlètic Vilanova i la Geltrú 1. És boníssima la contra. De fet, Marc Robert, que havia sortit de refresc, està molt ràpid i la definició és un escàndol. És molt bona, molt bona. Se'n va molt bé i la definició és doncs, realment boníssima. Dic que el gol del Ribas és en el 90 i en l'afegit encara tindria l'empat. L'Atlètic Vilanova pilota a la banda dreta, la jugada de Mario Carretero, arriba a línia de fons, la passa enrere i el xut l'acaba traient Àlex Serrano. Qui té l'ocasió era Gabri Sánchez. Però 2-1. Bueno, es un partido al final cómodo para los dos equipos. Hemos luchado y al final ellos han creído más que nosotros y las han tenido. Hemos tenido, yo creo, que las mismas ocasiones. Però ells han sigut un poquito más fuertes e intensos i al final pues, han llevat el partit. Un partit en el que fem moltíssimes coses bé, on tenim i creem amb diversitat d'actuacions ofensives i no acabem de tancar el partit, no acabem de tenir un perill a nivell ofensiu en el que poder tenir un partit tranquil. Si no m'equivoco, és la sisena jornada, un altre cop un partit tancat, i amb una altra vegada, amb un error nostre, ens trobem amb un marcador en contra. És que és treball, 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 i finalment doncs, avui hem tingut recompensa, cosa que altres dies no hem tingut. I la setmana vinent un altre derbi pel Ribas, no? I sí, sí, amb els Sitges. Que precisament el Sitges va perdre l'any passat un partit amb el Ribas al bord de plaça, amb Xavi García a la banqueta. Sí, sí, és veritat. I el Sitges què? 6-2 li va fotre el Badia. 6-2, sí, el Sitges està en un gran moment, Xavi. El Sitges està, jo diria que en el millor moment. A més, de Pau Junyent marcava 2 gols, Gerard Fernández 2 gols, Marc Gili 1 gol i Hugo Pavia 1 gol. Començava marcant Hugo Pavia, el que al final va ser una golejada. Molt bé, 6-2. I ens falta comentar l'empat de l'Olivella. Sí, un Olivella doncs, que tan sols va marcar 1 gol, el de Alex Morilla, i va acabar empatant un partit que tenia perdut, perquè de fet el va marcar quan faltaven 10 minuts. L'Àlex va marcar el gol del... de l'Olivella i al final un repartiment de punts, que no estava content el seu entrenador. Olivella 2, base Espirall 2. Quan el Toni diu que només marca un gol vol dir que l'altre se'l fan en pròpia. Se'l van fer en pròpia porta i va ser el gol que adelantava d'alguna manera l'Espirall.